Totes les ciències tenen un compromís amb la veritat, amb investigar el món de la forma més rigorosa possible. Això comporta una sèrie d'esforços intel·lectuals i un dels més importants és lliurar-se dels prejudicis heretats a l'hora de veure el món. I quin prejudici hi ha més arrelat a la nostra cultura, que el prejudici patriarcal, el prejudici de veure les coses des d'una òptica exclusivament masculina. L'economia no se'n salva d'aquest prejudici, per això des de fa dècades hi ha diverses investigadores que intenten revisar l'economia des de dins amb els ulleres liles del feminisme, i per això ens va semblar que era bona idea dedicar un número a explorar per sobre el que és l'economia feminista i com la podem aplicar al món real. Necessitem un canvi de model social i econòmic que superi aquesta aliança entre capitalisme i patriarcat, on el patriarcat assegura al capitalisme que tot el treball domèstic i de cures serà no remunerat, assignat a les dones sense cap valoració social, i al mateix temps el capitalisme assegura al patriarcat que mantindrà la subordinació econòmica de les dones, sigui amb la bretxa salarial, amb la precarització d'aquelles professions més feminitzades o també amb la sobrerepresentació dels homes en tots els espais de decisió. Però cal ser conscients que aquest model està generant angoixa, malestar, incompatibilitat amb la vida a tothom. És un model econòmic que genera despossessió, que genera pobresa crònica, que depreda i destrueix el planeta, que no permet tenir vides dignes i lliures a ningú, i que tots aquests malestars que provoca, a més, estan alimentant l'auge de l'extrema dreta, que debilita la democràcia i també els drets i llibertats. L'economia feminista és una alternativa per a un model econòmic que ens permeti tenir una economia compatible amb la vida, que ens permeti que aquesta conciliació o equilibri entre la vida familiar i laboral sigui possible i no sigui una quimera, que no siguin malabars temporals continus. Un model alternatiu també que ens permeti fer compatibles no només la vida laboral i la familiar, sinó també la vida personal, perquè tenim dret a tenir temps per nosaltres, temps per formar-nos, temps per fer participació social i política, temps per poder realitzar esport. Un model econòmic també que ens permeti tenir uns sous dignes, unes jornades laborals molt més compatibles també amb la vida, més flexibles, tot un model que acompanyi a un desenvolupament més global, que ens permeti també tenir una renda suficient. La renda bàsica universal seria un exemple claríssim de política feminista dins d'aquest model, on tinguem més capacitat de negociació, on no depenguem de condicions laborals d'explotació o tinguem molta més autonomia si estem patint una situació d'assetjament o violència masclista per poder sortir d'aquesta situació. És una economia per la vida, és una economia que permet que tinguem polítiques veritablement centrades en les persones i no simplement en els ingressos del capital. Calen canvis estructurals claríssimament per redistribuir les tasques de cura, d'una banda per aquesta redistribució de les cures i del treball domèstic entre les dones i dels homes, però també se n'han de corresponsabilitzar les empreses, amb la gestió de les jornades laborals, amb més flexibilitat a les entrades i a les sortides, amb menys presencialitat, perquè sabem que tenen un impacte negatiu tant en la productivitat com també en el benestar de treballadores i treballadors, però sobretot el que ens cal és molta més corresponsabilitat pública en aquestes cures, en aquestes polítiques d'acompanyament a la reproducció social, perquè les cures no són responsabilitat de les dones, són responsabilitat de tota la societat. Implica bàsicament qüestionar-se tots els valors que primen dins del sistema capitalista i no només fer economia feminista analitzant la variable gènere, sinó tenint en compte què implica viure en un sistema capitalista, en un sistema racista, en un sistema masclista, i per tant posar això en valor i per tant analitzar bé el problema, tenir les eines necessàries per adreçar-los i després fer polítiques públiques que no vagin al seu detriment, sinó que ho debilitin en aquest cas, totes aquestes desigualtats. Jo crec que d'alguna manera intentant veure què passa amb les dones i quines implicacions tenen i per què trobem resultats diferents quan analitzem, per exemple, la taxa d'atur, la taxa de pobresa,
crec que aquesta és la manera en la que s'ha d'intentar introduir, per tant, per intentar pal·liar aquesta diferència de gènere, però crec que el més important seria fer tota aquesta part del qüestionament de per què tenim aquests resultats diferents que divergeixen entre homes i dones. Crec que aquesta seria la clau, no només intentar adreçar el problema, sinó fer per què sorgeix aquest, o sigui, fer-nos la pregunta de per què sorgeix aquest problema i llavors tenir eines molt més rigoroses per adreçar-ho. Crec que hi ha una cosa important aquí a tenir en compte, és quan parlem de polítiques laborals sobre temes de gènere, potser només estem parlant de temes de paritat. Llavors, ho hem mencionat a la xerrada i a l'entrevista, però crec que és important tenir en compte que no és només una qüestió de paritat, sinó de qüestionar-nos quin tipus d'entorn i per què pot ser hostil cap a les dones. Per tant, jo crec que aquesta és la millor manera, la manera més, des de la perspectiva que jo tinc d'economia feminista, d'adreçar la qüestió, preguntar-te sobre què implica fer polítiques de paritat, per exemple, en la qüestió laboral, però també preguntar-te el per què que hi ha darrere. Recaure en les lògiques, bàsicament, socioculturals.